La Joana i la seva família fa 57 anys que s'encarreguen de pentinar els gegants de Montblanc. Una feina laboriosa que no es veu, però de gran importància perquè el gegant i la geganta llueixin per a la festa major. Després de gairebé 60 anys, la Goretti, també perruquera, agafarà ara el relleu de la Joana. A ella i a les seves germanes els van fer l'encàrrec quan eren ben joves i al llarg de tots aquests anys hi han implicat a tota la família. Els pentinava la senyora més gran del poble, que era la Magrete, i va trucar a casa i nosaltres érem les més joves. A veure si volíem pentinar els gegants. I nosaltres, hola, quan vam sentir això. Encara votem ara. Sí, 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 ja ho crec. I així va anar. Ho han fet sempre de manera altruista, sense demanar res a canvi. A nosaltres sempre ens ha agradat molt i ja vam decidir, doncs, de el primer pentinat que vam fer, doncs, de què faríem un regal pel poble. O sigui, ja vam dir, doncs, que tota la feina que faríem amb els gegants durant el temps que els tinguéssim, que no cobraríem ni 5 cèntims. Durant molts anys, el pentinat que lluïa la geganta era després molt demanat a les perruqueries de la vila. Marcava tendència i encara ara és un dels més esperats de la festa major. Un privilegi poder pentinar la persona més important de la vila, perquè la geganta, el pentinat de la geganta és el més esperat de la festa major. I la gran particularitat és que els gegants de Montblanc porten cabell natural que montblanquins i montblanquines van donar. Això és el que els fa més especials. El que més em va sorprendre de tot va ser que tu miraves el cabell i no hi havia cap cabell del mateix color. I tu veus ballar la geganta i veus un color de cabell. I quan tu el pentines, veus petits cabells de tots els colors. Ah, perquè n'hi ha de blancs, de tots els colors. De tots els colors. És una màgia. La Goretti fa mesos que acompanya la Joana per agafar-li el relleu i aprendre de la seva manera de pentinar els gegants. I juntes compartir un camí, perquè tampoc es tracta de fer una ruptura, sinó de fer una continuïtat. Perquè rere de tot aquest cabell hi ha un sentiment. I això no es pot trencar. Mentre ella no es vegi en cor i ha de posar ciella de cop, pues anirem anant fent el que puguem, no? I a poques setmanes de la Festa Major de Montblanc, que tindrà lloc al setembre, la Joana i la Goretti ja tenen la feina feta. La geganta i el gegant ja estan a punt per lluir el seu pentinat.